Hola, què tal? Com estan? Molt bon dimecres. Ja ho tenim tot a punt per explicar-los aquest canvi de temps anunciat que arribarà demà. Baixaran les temperatures, tindrem més inestabilitat, més núvols i més xàfecs. Per tant, haurem de treure una mica la jaqueta, alguna rebequeta i també el paraigua. Li haurem de treure la pols perquè segurament en algun moment o altre, municipi o altre, l'haurem de fer servir. De moment, avui dia de transició cap a aquest canvi de temps, cap a aquest nou episodi atmosfèric. Avui, jornada de sol i de calor, màximes de 29 a 33 graus o 34 a la Baixa Garrotxa, però a diferència d'altres dies, poden créixer més a les nuvolades a la tarda cap a l'extrem nord, cap a l'Alta Garrotxa, on aquest vespre no seria descartable algun primer ruixat, alguna primera tronada, també cap al nord de la Vall de Bianya, i no seria descartable la resta com a la Vall d'en Bas, però no seria cap al vespre-nit. Per tant, durant el dia, força estabilitat i força bon temps. No serà fins demà que arriba la part més cohesionada de la nova massa d'aire. És un front fred que ve de l'Atlàntic i es reactiva l'arribar aquí a casa nostra, tal com va passar el dissabte passat, si recorden, que van caure ruixats i tempestes fortes, especialment a l'est de la comarca, amb més de 30 litres i també a les zones pròximes al Pla de l'Estany i al Gironès. Una cosa semblant pot passar. Aquest matí de dijous s'anirà ennuvolant, s'anirà carregant d'oest a est, de Bianya a Besalú i de la Vall d'en Bas a Sant Feliu de Pallerols i a les Planes d'Hostoles aniran augmentant els núvols, però al matí s'aguantarà poca pluja, més tapat a la Vall de Bianya i abans del migdia algun primer ruixat, alguna primera tempesta cap al nord-oest, cap a l'Alta Garrotxa, el Coma Negra, el Besagoda, la Vall d'Ormoller, també cap a la zona del Capçacosta, cap a Beget, tocant a la Vall de Camprodon, abans del migdia pot començar a descarregar, pot començar a ploure. Al migdia tarda, les tempestes, les tamborinades, fins i tot algun aiguat puntual, pot descarregar amb força a tota la comarca. Hi ha avisos del Servei Meteorològic de Catalunya per intensitat de pluja. És molta aigua en ben poca estona i això es pot produir en qualsevol punt de la comarca i es poden reactivar aquestes tempestes al trobar-se amb la calor de la Baixa Garrotxa i de la Vall de Mieres. És allà on poden espetegar amb més força aquestes situacions en què es van desplaçant i troben també l'aigua i la humitat del Mediterrani, per tant es reactiven bastant d'una manera contundent. Quantitats de 20 a 50 litres per metre quadrat, però sempre amb molta irregularitat i amb molta disparitat en els registres. Ja saben que aquestes tempestes ens costa molt concretar les zones on es formen i on descarreguen i les zones on són més estàtiques. Per tant, segurament trobarem registres dispars en algun lloc on plogui menys de 10 litres i ben a prop, a pocs quilòmetres de distància, on es desplomi el cel i caigui més de 40 litres per metre quadrat. Descens a les temperatures abans de ploure, les màximes encara de 27 a 28 graus. Serà després de la pluja de la tarda que notarem un refrescament més contundent en l'atmosfera, un ambient més fresc, per tant haurem de necessitar jaquetes, però les màximes abans de ploure ja seran més baixes respecte a aquest dimecres. A la resta de comarques de Girona, inestabilitat, especialment a la tarda. Al matí començarà a ploure, més núvols ja per l'oest, per la Cerdanya, el Ripollès, Osona, s'anirà carregant, aniran caient els primers ruixats, les primeres tronades irregulars aniran avançant, a la tarda es faran més generals i arribaran a la mateixa línia de la costa. Moltíssima precaució amb possibles inundacions, amb possibles incidents, als engornals, a tota la façana marítima de l'Alt Empordà, com va passar el cap de setmana passat a l'Escala, que van caure 17 litres de cop i doncs va provocar alguna petita incidència. Pot passar també de cara a aquest dijous. Són pluges que cauen en molt poca estona i ho fan amb violència i amb ràbia. Temperatures màximes en clara davallada. I l'abans de pronòstic li veiem una sotregada, un cop a l'estiu. Entre divendres i el cap de setmana les temperatures baixaran entre 5 i 10 graus respecte a avui dimecres. Si avui assolirem els 34 graus, dissabte les màximes no passaran dels 22-23 graus a tot estirar. Per tant, serà una baixada brusca en els termòmetres i continuarem parlant de bastants núvols. Cel més tapat a les tardes, quan podran caure xàfecs, ruixats i tempestes. Sobretot divendres, també dissabte. Diumenge farà més bon temps, però a la tarda encara no s'acabarà d'arreglar la Vall d'en Bas, on podria quedar algun ruixat o algun xàfec de curta durada. Diumenge sembla que volguessin recuperar-se una mica les temperatures. Sortim a l'exterior per veure com hem tingut aquesta primera part de la setmana estable, tranquil·la, plàcida i càlida, amb alguns núvols prims, amb cel una mica enlleganyat, imatge que ens capta, amb Ferran Planella des d'aquí, des de la Plana d'Olot, fantàstica i espectacular fotografia de boires, núvols baixos, diferents tipus de núvols
nuvolositat combinant-se des de la zona volcànica de la Garrotxa, imatge que ens capta en Carles Lleonard. Avui, jornada de transició amb creixement ja d'alguns núvols més, però encara amb calor, imatge de Ramon Maset des de Sant Francesc. Aquesta tarda vespre podem veure més cumulonimbus, més núvols en forma de torres, perquè puguin descarregar algun ruixat a l'Alta Garrotxa i especialment a la part francesa, al Conflent, Vallespir, zones pròximes. De moment, tranquil·litat a Cadaqués, imatge que ens capta la nit a Valeri, però demà la tarda es taparà i segurament hi descarregaran ruixats i tempestes. Aquest vespre, potser cap al nord de l'Alt Empordà, es pugui veure llampegar o a tronar, tal com hem explicat, i a partir de demà obrim un nou període de cel més tapat a les tardes, de més fresca, de més inestabilitat, imatge que ens capta la Carme Romero des d'aquí, des de la Garrotxa. Segurament veurem arcs de Sant Martí com aquests, que ens capta en Felip Ontòria des de Sant Feliu de Pallerols, i l'última imatge que ens capta en Lluís Boix des de Sant Jaume de Llierca. Demà serà una jornada de més inestabilitat. Arriba el front, es reactiva, s'anirà tapant, acabarà plovent i ho pot fer amb força. Ho deixem aquí, gràcies per ser-hi, fins demà, adeu-siau.